Se lo cuenta la SER. La Politécnica de Valencia ha sido condenada por no contratar a una embarazada. La sentencia condena a la universidad por no cumplir con el principio de igualdad y discriminar al aspirante a monitora de la escuela de verano, que ahora deberá percibir la remuneración que le hubiera correspondido más todos los intereses. La Politécnica no contrata embarassades. La Politécnica no contrata embarassades. Quan se va començar la contractació dels monitors i monitores de l'escola d'estiu, diverses companyes estaven embarassades i en un primer moment es van dir que es feien un no apto al reconeixement. El que fem el sindicat i els delegats de prevenció és intentar establir una mesura de mediació entre la treballadora i la universitat, i per això ens posem en contacte en recursos humans, ens posem en contacte en el centre de salut laboral, ens posem en contacte en els tècnics del servei de prevenció i per últim ens posem en contacte en la vicerectora d'Igualtat, que és la que entenem que és l'última responsable de tot això. Però després d'estar esperant 15 dies, insistíem en que se contrataren a les dones, però ella inexplicablement per últim va prendre la decisió i així es va manifestar de no contractar aquestes dones i a més va especificar que ella assumia qualsevol tipus de responsabilitat que poguera sorgir de tot això. Volem igualtat a la universitat. Volem igualtat a la universitat. Si la dona té dret a ser contractada perquè li correspon per bolsa, no oblidem que es tracta d'una bolsa d'ocupació pública. El que cal fer per l'administració és complir la normativa i nomenar-la. Si el lloc de treball té riscos per a la salut de la mare o del fill, el que cal fer és adaptar el lloc per a que els riscos no operen. Si no es pot, el que cal fer és un canvi de lloc de treball. I si tampoc es pot i es justifica que no es pot fer el canvi de lloc de treball, el que cal fer és tramitar la baixa per risc en l'embaràs. La pròpia directora d'Àrea de Recursos Humans, que aplica la llei de prevenció per a altres coses i per a altres llocs de treball, en el seu informe ella diu que no la contracta perquè no se pot fer aquesta adaptació. El nostre servei de prevenció de la UPV vam fer un informe on recomanaven prendre una sèrie de mesures i la universitat, així i tot, va fer inclús cas omís al nostre propi servei de prevenció i als nostres tècnics que van fer aquest informe. El que diu la sentència és que la universitat no ha fet cap acció dirigida al compliment d'aquestes coses i considera la seva actuació una vulneració del principi d'igualtat. És inexplicable la postura del vicerrectorat encarregat de la igualtat a aquesta universitat. Aquesta dona no hauria d'haver arribat als tribunals, perquè la cosa estava clara i el que calia fer era garantir el seu dret al treball. Si hi ha un juzgat condena la pròpia institució per discriminació, és evident que pensem que ella no pot estar al cap d'aquest vicerrectorat d'Igualtat. De les estadístiques, la bretxa de gènere, tot això perd el seu valor quan davant una dona, un cas concret, no un número ni una estadística, sinó un cas concret, una administració pública com és la UPV es dedica a impedir l'accés al treball d'aquesta dona. Som conscients que la vicerectora, a preguntes sobre el que estava passant per el tema de les dones embarassades, va seguir manifestant que a ella li pareixia que era una falta d'ètica total el que les persones, les dones embarassades, volgueren vindre a treballar a la universitat perquè la seva intenció era donar-se de baixa ràpidament. Pensem que fer aquestes afirmacions la pròpia vicerectora d'Igualtat no tenen més que una solució, i és que el rector la cesse del seu càrrec. Varen tindre una conversa amb Mònica Oltra, consellera d'Igualtat, i es va mostrar molt interessada en quines eren les raons que aportava l'administració per a justificar aquests fets. També va manifestar interès en estudiar la introducció de mesures a les normatives d'ocupació pública que deixen ben clar el dret de la dona embarassada a ser contractada quan li pertoca per borsa. Encara queda molt recorregut per fer. Ens agradaria que sempre es garantira el nostre dret, però la realitat és ben distinta i cal lluitar als tribunals el que per dret es correspon. Gràcies a aquesta dona valenta que ha decidit lluitar pels seus drets, que són els drets de totes les dones. Perquè ha guanyat ella, guanyem les dones i guanya la societat.